Mira, mira, mira. Però ho fas molt a prop, tu t'estàs amorrant, Antonio. Tu fas així, o t'amorres aquí. Perquè perd pressió. El què? Però ho has d'aixecar, ho has d'aixecar. No, però de més de gota. És l'afició de posar-se el piló. Has donat aquest home? No. L'expresident de la Diputació de Però Barcelona. aquí només hi ha autoritats i eminències. De categoria. Gent de categoria, tu. És del Masterchef i tot. A fi? Tots el Masterchef ha vingut. Sort que us hem trobat, també t'ho dic. No haguessis pas menjat... Té condició. No haguessis pas menjat el vas... Ojo, ara no tornes a morrar com abans, Que t'he vist que... Veu bé, Antonio. Sí? A veure, mira. Hòstia, nen, hòstia. Ja t'ha de caure per aquí. Sacrilegis que feien, tot Què? titius. Els titius, això feia la meva àvia, també. Sí. Conocen a la cara. Els titits, ella deia titits. Sí, jo ho feia. Però no podies baixar... Ho sé. Què és xerricar? A veure, xerricar. Tu, avui prendrem a veure un porró... Espera, Pep, que no aquí... Ai, vigileu. No és que vull dir que s'ha de posar... No, pots dir que... Però... Xerrics que sembla... Pere, sí, un xerrics. Hòstia puta. Aviam, xerrics, ara xerrics. Ara xerrics. I això per què es fa? Per fer una demostració sobre la taula. Una demostració, tu. Veus, vols fer una demostració sobre la taula, fas xerrics, que veus veure porró com si t'ho faguessis. Déu-n'hi-do. Això a mesura que va avançant el dia va guanyant, Això va... Encara. Encara és d'hora, no?